Bon dia a totes i a tots. Bon dia en aquest webinar del Dia Internacional de les Dones. És una de les activitats que estem donant a terme durant tota aquesta setmana. I és concretament aquest webinar sobre lideratge femení a l'atenció primària. I, de fet, aquest 8 de març certament és un dia internacional, com totes moltes altres coses que ens han passat durant aquest últim any, molt condicionat per la pandèmia. Però també és cert que la pandèmia el que ens ha fet és veure que la Covid, la pandèmia, té cara de dona. Clarament té cara de dona. Les professions que han estat al capdavant, que esteu al capdavant, com per exemple la sanitària, és una professió clarament sanitaritzada, però altres professions essencials que han estat, insisteixo, al capdavant, són professions molt organitzades. També hem de recordar que la Covid afecta molt a les classes socialment més desfavorides, econòmicament més desfavorides, i nosaltres també sabem que la pobresa té cara de dona. Per tant, aquesta pandèmia, repeteixo, té un color lila i té clarament un color de dona. Des d'aquest punt de vista, també sabem perfectament que el que és la igualtat dels homes serà una igualtat que costarà molt, que està costant molt d'aconseguir, costarà molt. La pròpia Comissió Europea treia un informe que, si no recordo malament, parlava de finals d'aquest segle, a partir de l'any 2060, que es podria aconseguir una equiparació quant a drets laborals. Si no recordo malament, hi havia altres drets, però especialment posar l'èmfasi en els drets laborals entre dones i homes. La nostra és una institució que fa molts anys té tradició d'aquest pla d'igualtat, i avui tenim amb nosaltres la senyora Vanessa García, que és la responsable, té un pla d'igualtat que té més de 10 anys, però tot i així, tot i que hi estem posant fil a l'agulla, per exemple, en aspectes com la bretxa salarial, nosaltres, que l'any passat vam publicar l'informe de bretxa salarial tant a l'atenció primària com a els hospitals, doncs existeix, clarament existeix, i més en els hospitals, això és cert que no passa a l'atenció primària. Podrem dir, certament, que part d'aquesta bretxa salarial es dona i es deu a elements molt culturals, no pròpiament a la nostra institució, evidentment. Evidentment, nosaltres partim sempre, tothom, dones i homes, del mateix salari, els mateixos drets, etc. Però sí que culturalment, per exemple, les dones, culturalment, teniu més cura dels fills, de la gent gran. Per tant, els permisos de cura els demanen les dones. No, no ho estic justificant, estic explicant. I, per tant, des d'aquest punt de vista, ja tenim un element primer de bretxa salarial. I podem tenir molts més. Però el que vull sí fer palès és que aquests elements també a la nostra institució existeixen i, per tant, hi ha aspectes organitzatius que nosaltres hauríem de canviar per poder arribar a aquesta igualtat. I jo ja no m'enrotllo més, perquè el que és important és que les dues persones que avui tenim aquí i que ens aniran contestant algunes de les preguntes a les que li puguem fer la Vanessa i jo per anar conduint el webinar, però sobretot les que vosaltres pugueu anar fent o les observacions que tingueu perquè elles puguin donar el seu parer a la seva opinió. Tenim a la senyora, a la doctora Anna Forcada, ella és la gerent de la Catalunya Central. Les dues persones són molt conegudes per tots, segur, per totes i tots. I la doctora i la senyora Yolanda Lejardi, que és la directora d'Atenció Primària d'aquí, de la nostra institució. Benvingudes, moltes gràcies per participar. I ja, sense més, comencem ja amb una de les primeres preguntes, que és el que ha suposat el vostre dia a dia durant la pandèmia, tant a nivell professional com a nivell laboral. Ara mateix, comença tu mateix. Bon dia. Bé,
és difícil explicar ara que fa un any que ha suposat la pandèmia, no? I més quan a la Catalunya central és on va començar tot, amb el confinament perimetral de la Conca d'Òdena. Per nosaltres va ser un esclat, la pandèmia, allà, i deixar-nos perplexes davant d'una situació que a l'inici no sabíem ben bé ni com actuar. Van ser tota una sèrie de desencadenants molt intensos en pocs dies i va ser reaccionar enfront d'aquests, organitzant-nos i responent. Per una banda ho va fer l'hospital i per l'altra banda doncs, també ho va fer l'atenció primària, perquè no oblidem que allà doncs, també va començar la primera residència que va estar afectada per el virus, i va ser quan d'un dia per l'altre recordo trucades interminables al llarg de tot el dia, que s'acabava la bateria del mòbil i tot, de tantes trucades com tenies per organitzar i com sortíem dels CAPs i anàvem a atendre les residències i com ens organitzàvem per fer front a un virus que encara no s'havien ni creat els protocols i que vam començar a construir nosaltres mateixos en el dia a dia. Per tant, ha suposat molta intensitat, ha suposat un gran repte, ha suposat sortir de la zona de confort, ha suposat un treball incansable i, evidentment, a expenses d'hores de casa i hores de família, perquè quan arribaves a casa ja t'esperaven els nens, que t'esperaven per no anar a dormir sense veure't. Per tant, molta intensitat i un gran repte a nivell professional. Sí, jo, com diu l'Anna, no? I segur que a tots els que esteu, diguem, a l'altra banda de la pantalla, a ningú se li escapa que és, segurament és el repte professional més gran el que, doncs, el que ens hem tingut d'enfrontar, no? Com deia l'Anna, si ens posem en el gener de l'any passat, no? Estàvem amb una percepció molt escèptica del que passava al món, no? Qui no ens passarà, això, venen dades, etc. Ens preocupava certament el material, però no com una cosa que ens afectés aquí, sinó perquè les fàbriques estaven a la Xina i aquí havíem d'operar apendicitis, havíem de fer tècniques a la primària que requerien de material, però molt lluny, no? I de cop i volta ens veiem immersos en una realitat, no? que ens desborda professionalment o assistencialment, però sobretot també emocionalment. No? Hem viscut moments, i especialment a la primera onada, de molta por personal, molta por, segur que molts ho han viscut així, especialment els que estaven en primera línia, però que tots hem viscut una por personal per les nostres famílies, per nosaltres mateixos, què passarà. Des de la nostra posició, jo també diria una por col·lectiva, no? La responsabilitat sobre tants professionals, sobre tants companys. Jo recordo a les primeres setmanes de més incertesa la trucada de companys meus que havien tingut, companys meus de l'atenció primària, que havien compartit consulta, no? Per aquesta incertesa, per aquesta, no? la dificultat de disposar d'informació que ens ajudés a prendre decisions de forma ràpida, que arribaven informacions com contradictòries d'un dia per l'altre. Llavors, gestionar aquesta por i la incertesa jo crec que ha sigut un dels grans reptes als que ens hem hagut d'acostumar i superar, no? Per tant, jo, a part d'un gran repte logístic, evidentment ho ha sigut i jo crec que la primària ho hem demostrat amb escreix, deia l'Anna, no? El tema de les residències a l'inici, quan ja vam començar a veure que allò hi havia un esclat, no? Era una zona zero d'atenció i a partir del mes d'abril, a més, se'ns reconeix i se'ns traspassa d'alguna manera com la responsabilitat de fer aquesta gestió d'una forma més intensa, però és que hem viscut moments de por i d'una incertesa, que tot i que a la primària estem acostumats a treballar amb la incertesa, estava arribant a uns límits descomunals, no? I gestionar això, doncs jo crec que ha sigut una de les parts més complicades, la velocitat amb la que hem tingut de prendre decisions, de canviar, doncs ens ha portat a moments de gran tensió. I personalment, com diu l'Anna, també complicat, perquè al final, durant molt temps, hem estat treballant més de 12 hores diàries, el 80% dels caps de setmana estàvem treballant,
i com deia la nana, t'esperaven a la nit. Jo això ho havia comentat alguna vegada de quan parles amb els companys i entres en un moment una mica més íntim o més de que necessites el recolzament dels altres, d'arribar a casa i no tenir que donar els meus fills, perquè els meus fills estàvem en confinament, no sortien, dos adolescents, i anaves consumint la despensa i en un dia no tenies ni llaunes, no?, per donar de menjar. I això també personalment, doncs tens una càrrega, no? O sigui, et feia sentir realment molt malament, no?, que estaves com abandonant una part, però per l'altra tenies una responsabilitat, no? Llavors, crec que això, encaixar això ha sigut dur. Aquesta doble presència, no?, que patim, no?, més les dones, no?, que comentava el doctor Simón, no?, la càrrega, la cura, no?, del saber que estàs a casa i estàs pensant, no?, que has d'anar a recollir el nen o la nena, no?, i que has de, no?, i que no tens res per sopar, no?, aquesta gestió que a vegades no és compartida, no?, encara que... I us volia preguntar, creieu que la vostra gestió com a dona, no?, com a líder dona, ha estat diferenciada dels vostres companys homes? Penseu que hi ha alguna habilitat que heu desenvolupat d'una manera diferenciada, no?, aquest lideratge femení? Jo crec que és un tema que més que com a dona és com l'estil de lideratge, amb el que jo personalment doncs, em puc sentir més identificada amb un estil de lideratge més femení. Jo crec que té a veure també amb l'entorn en què et mous, i potser també el fet de treballar en primària, els estils de lideratge en general tenen aquest punt més del que entenem, sense ser una experta en el que és el lideratge femení, o per el que jo entenc que és el lideratge femení, que és un lideratge molt més transversal, molt més en xarxa, molt més cooperatiu, no? I per tant, jo crec que els homes i les dones que exercim gestió o lideratge clínic, o sigui, no té la mateixa gestió, jo crec que tenim un lideratge molt similar. Sí que tenim dones amb un lideratge molt autoritari, no?, el que no seria un lideratge femení, però homes també amb un lideratge amb aquestes característiques, no? I potser també té a veure una mica amb el que som a primària, no?, el treball en equip, la suma de tots, i jo crec que això és l'essència. Per tant, no sé si em veig molt diferent amb la gestió de companys homes. Totalment d'acord amb el que diu la Iolanda. Tal com hem dit que la Covid, no?, tenia nom de dona i que la cura és molt femenina, l'atenció primària també és molt femenina i el lideratge a l'atenció primària també és molt femení. Per tant, totalment d'acord amb aquest estil de lideratge més participatiu i també alhora més relacional, més integratiu, amb les persones, més pendent de les emocions, més pendent de com està el grup, no tant d'una forma jeràrquica, sinó d'una forma més matricial entre tots els components de l'equip. Per tant, és un estil de lideratge que poden fer les dones, però que també poden fer els homes. Si veiem històricament, potser fa 30 anys o 40, el lideratge que s'imposava era el masculí. De tot, tant en la forma de vestir com en la manera d'actuar, en la manera de manar, ara això ja ningú se li acudeix, ni homes ni dones. Se'ls acudeix que has d'arribar a les decisions per consens, que has de tirar els equips endavant de forma participada, tenint en compte les seves opinions. Per tant, jo crec que això ha portat molt al món del lideratge en general, que l'atenció primària es viu. A la Catalunya Central, per exemple, fa 7 anys tots els directius a partir de direccions de SAP i gerència eren homes, ara en aquest moment tots són dones. Per tant, ara hi ha un gran repte també que els hospitals vagi avançant igual que ha avançat l'atenció primària. Aquesta és la pregunta que et volia fer, perquè tu ara també tens una responsabilitat, no dintre, pròpiament no dintre de l'ICS, però sí que tens una responsabilitat com a gerent d'un hospital. I trobes que hi ha diferència en aquest sentit en el lideratge que tu pots exercir? Evidentment, tu exerciràs el lideratge de la mateixa manera dintre o a fora, no? Però la recepció que pots trobar del teu lideratge en l'hospital és diferent, per exemple, de la primària, o creus que sí? Sí, sí, perquè no hi ha tanta tradició a nivell hospitalari. En aquest hospital, abans gerent i director mèdic eren homes, ara són dones, però tenim caps de servei encara homes i tenim professionals mèdics, sobretot homes. Això va lligat més en potser el grau de tecnificació de les seves especialitats o que són especialitats molt lligades a una víscera, a un òrgan,
i una visió molt, molt tècnica i no tan humana, no tan... jo he tingut algun conflicte dient que la nostra professió no només és resoldre el problema de salut, sinó que és escoltar el malalt, acompanyar, explicar, tenir present el que ell opina i el que ell pensa de la malaltia. I això en el món hospitalari encara costa molt. No ha arribat. Jo és una tasca que la directora assistencial i jo tenim dins de l'hospital de que es vagi impregnant. Creus que les dones i els homes amb el recorregut que expliques d'hospitals, no? Es desenvolupen habilitats diferents, es comuniquen diferent. Què seria per tu un lideratge femení o en femení? No? Bé, és difícil de dir, no? Perquè al cap i a la fi, jo tampoc, no? Com deia la Iolanda, tampoc en sé. Al final, tu acabes liderant una mica com ets tu. I tu apliques en la feina la teva manera de fer. Per tant, com a dona, és fàcil tenir un lideratge en femení, perquè és com tu et sents. Sí, sí, això és fàcil o és moltes vegades? No? Perquè al final veiem moltes vegades a dones que s'assimilen, no?, al lideratge de l'home, ho dèiem abans, no?, en com et vesteixes, com et posiciones, no?, com et comuniques. O sigui, al final, la importància aquesta dels referents, no?, com a líders dones. O sigui, no sé si és, sí, si és que les dones ho tenen intrins, però al final l'únic... mirant que tenim, no? Són els homes, al final ens és més fàcil, no?, exercir aquest tipus de lideratge, no?, més. És que no, jo crec que no s'ha de plantejar tampoc com si fos una cosa innata i natural del gènere, sinó que forma part de, no?, d'un constructe mental i al final social, no?, el fet de... perquè si no, podem caure en el fet de que el lideratge femení o el valor que entenem tots el lideratge femení només el poden exercir dones i no és així. No? És afrontar-te a una forma de liderar i de gestionar i de treballar amb altres equips que algunes persones ho tindran més de forma natural, però independentment del gènere que tinguin, i els altres l'haurem d'aprendre. No? I jo crec que posar-li la consciència és el que és el primer pas. Nosaltres tenim un company que quan et truca per telèfon el primer que et pregunta és, si no estàs sentint segurament l'hora reflectit, és... Què tal estàs? Ets feliç? I és la primera pregunta. I després potser et deixa anar que té un gran problema. Però ja és una forma de lideratge femení. El primer que et pregunto és com estàs? Com et sents? I després ens posem a treballar. En els equips de treball, jo crec que en aquesta pandèmia també ho hem fet així. Les reunions, que segurament també hem tingut en els equips o que hem tingut nosaltres des del punt de vista de gestió, el primer que hem compartit és com ens sentim. Doncs això és una forma de lideratge en femení. És tenir en compte la persona de forma integral i no anar directament a com tens les residències, com tens el tal, no? Com va l'activitat. No? És més el que fem, és el que som. No? Llavors jo crec que això també s'ha d'aprendre. No a tothom ens passa. No? Tu entres a casa i no li preguntes moltes vegades a la gent què tal, com estem? Moltes vegades et dius, heu recollit la cuina, heu fet els llits, no? Te'n vas a la tasca. No? Sí. Jo no us he preguntat mai si sou felices. No, la veritat és que no us he preguntat mai si sou felices, però bé, passem de pregunta. Aquesta ha estat una crisi de cura, no? I sabeu que la cura majoritàriament és femenina. I com penseu que es podria fer extensiva aquesta tasca de cura que tenen els homes? És a dir, què hauríem de canviar? No? I ara parlo ja més socialment, també si voleu, internament a l'organització, evidentment, no? Després ja parlarem més de l'ICS, però socialment en general, si voleu fer alguna esmena a l'organització. Jo crec que a nivell general, jo crec que és un canvi com és molt social, Josep Maria, realment, els que tenim fills més, no? Més adolescents és on te veus que podem tenir, diguem, recorregut o nens petits, no? Perquè, ostres, és un canvi, jo crec, de mentalitat que costarà temps, no? Que generacions segurament que ja portem un bagatge, doncs al final sembla que, doncs, que la cura dels fills o la cura dels pares de forma com més, diguem, instintiva, però no perquè sigui natural, sinó perquè l'hem viscut i així nosaltres forma part. Per tant, jo crec que el primer és normalitzar que això no és així i això ho hem de fer a casa,
compartint. Jo a casa meva he tret la paraula col·laborar, perquè sembla que col·laborin amb mi. No, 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 no col·laboreu amb mi, és que compartim. No? Vivim tots junts, tots tenim unes necessitats i compartim. Aquí ningú col·labora. Col·labores per ajudar, però no, a mi no m'està ajudant. Jo crec que això, clar, és allò, la gota malaia durant molt de temps amb tot el que ens ve, diguem, a darrere. No? Però també, com deia, ser molt conscient nosaltres amb els nostres companys. I moltes vegades ja fem comentaris o assumim, no, rols i li diem a l'altre, ui, ara et poses, per exemple, en gestió, no? Et poses en gestió, tens nens petits, no? Ostres, això et serà molt complicat. Això li diem a les dones. O sigui, hi ha pocs homes que li diu un propi company, si ho tindrà complicat. Ho tindrà igual que complicat. I llavors, a vegades, jo crec que nosaltres també, no, ens retroalimentem sense donar-nos en compte, no? Amb això. Sí, hi ha una tasca social, educacional, en el si de totes les nostres famílies, no, com deia la Iolanda, d'educar els fills, en què tu no has demanar, ordenar o demanar col·laboració, sinó que hi ha una tasca per fer i algú altre l'ha de fer, sigui qui sigui. I que, bé, jo penso que segurament hem de pensar que tots tenim l'oportunitat, siguem homes o dones, d'assumir reptes sempre que pensem que ho podem fer, tot i que hàgim de tenir cura, o tot i que hi hagi la cura dels fills entremig o hi hagi la cura dels pares entremig. El terme cura, clar, a nivell social sí que no comencem a entreveure perquè hi ha més permisos, no? Hi ha més facilitats perquè l'home pugui assumir també la cura dels fills, però a nivell de la cura dels pares encara recau molt, molt en la dona, no? I la societat ha abandonat o ha deixat estar, no?, aquesta cura per pel que sigui, perquè, evidentment, portar els pares a casa és complicat, estar pendents d'ells és complicat. Per tant, cal recuperar aquesta cura també a nivell social i a nivell de les famílies, els dos gèneres. Aquesta reflexió que fas crec que és molt encertada. O sigui, segurament, generacions actuals, la cura dels fills s'han compartit, no? Sincerament, penso que l'han compartit. Quan tu arribes a la cura dels pares, no, els rols ja estan perfectament ben definits. És a dir, les germanes, en aquest cas, no? Les que sí que germanes, evidentment, les que cuiden, no? Hi ha algú altre que acostuma a ser un rol més home, no? Que és el que acaba prenent les decisions compartides, evidentment, amb els germans i, evidentment, si el pare o la mare encara estan bé i, si no, doncs, si ja no, doncs amb els germans i les germanes. I després, el que és més petit, que és el que menys fa. Jo sé el que dir. Però que ho dic en aquest sentit, que aquesta compartició de cura dels grans, aquí no la tenim. Parlo als homes, Clar, això en el cas de les dones sanitàries i directives és un altre pes. No? Perquè quan tu ets sanitari dins d'una família i no hi ha tradició sanitària, ets l'únic. Totes les decisions sanitàries i la cura recau en tu. I això ho hem viscut tots. Sí, això, com l'autoritat competent. Sí, això en el meu cas és diferent. No? I, per tant, aquest rol, com que hi ha altra gent, ja pren les decisions aquestes que tu parles, doncs ja les pren. Però ara jo feia la idea aquesta de la jerarquia. No? Si, evidentment, el que és professional sanitari és el petit o la petita, serà qui prengui algunes decisions més sanitàries. No, no és el meu cas. Doncs, tampoc en aquí estem per parlar. Bueno, sí que s'ha posat en valor, no?, aquesta crisi sanitària, el tema de la cura, no? Sí, penso que és un bon moment també perquè la societat li doni valor, no? Perquè al final l'androcentrisme ha fet que sempre hem pres les decisions en base a l'home al centre i que al final la cura, que no tenia valor, la feien les dones, no? Sempre aquesta ambivalència, no? I penso que ara és un bon moment per dir, ostres, no? Les que hem cuidat són les dones, no? I al final està bé cuidar, és fantàstic cuidar, no? Perquè els homes no cuiden, us esteu perdent, no? En aquest sentit, no? O sigui, aquesta part emocional, no? Aquesta part
potser també estaria bé vendre-ho en aquest sentit, no? En positiu, en dir, és genial curar, no? I cuidar i estar acompanyant les persones, no? Els pares, les mares i els fills i les filles, no? Al final penso que... Sí, estic d'acord, eh? El que passa que crec que igualment és difícil. Sí, sí, sí. És a dir, crec que aquesta crisi ha posat en relleu el valor de la cura, de tenir cura dels altres. Jo crec que ho teniu mai com a societat durant un temps, i dic durant un temps de forma molt conscient, eh? Hem pensat en el bé del costat i els veïns s'han ajudat, s'han anat a comprar la compra per portar-li el veí de dalt i deixar-li a la porta sense que tingués de sortir. És a dir, ha sortit la part de tenir cura del que té més vulnerabilitat, que són, no?, els nens i la nostra gent gran, i l'hem fet tots, va, homes i dones. Però també és veritat que, no?, en el moment en què comencem a normalitzar una mica la vida, entre cometes normalitzar-la, però amb les conseqüències encara que tenim de tot el que s'està passant amb la pandèmia, amb qui està recaient més encara, és amb les dones aquest rol, no? És a dir, sí que és veritat que és un bon moment per donar-li tots valor i sostenir-ho aquí dalt, però que de forma natural és que ens tornem a replicar en el mateix rol, no? Dones que s'estan cuidant dels pares, de la cura dels pares, lluny o a prop, i ho estem replicant, sí, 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 no? Moltes mares, doncs, que tenen més necessitat perquè els nens no fan extraescolars i llavors ja m'acupo jo, doncs ho estem replicant. O sigui, era el moment de donar, o és el moment de posar en valor que tothom ha de curar i que és meravellós perquè és el que ens sustenta com a societat i com a espècie, però tornem a caure cap al mateix costat. No? I no sé què s'ha de fer. Hem de tenir memòria històrica, ens oblidem ràpid de tot el que hem passat, hem de, no?, anar recuperant una mica tot el que hem viscut i que la pandèmia també ens ha deixat coses bones. No? És aquesta col·laboració que hi ha hagut entre veïns, entre professionals, els equips d'atenció primària, el grau de col·laboració que hi ha hagut entre ells, entre les diferents categories professionals, on tu no arribes, arribo jo, i més en moments, per exemple, quan els equips de primària es van quedar sota mínims a la primera onada, que es van quedar sense el 30% de la plantilla i es van haver d'ajudar, doncs aquest col·laboracionisme és el que hem de mantenir una miqueta viu encara. Tornant a la cura i anant més a la part, diguéssim, salut. Abans has dit una cosa, Anna, que jo crec que és molt cert, és a dir, la professió d'infermeria, la professió personal auxiliar, clarament és una professió que va passar de la cura, és el sí. En canvi, jo crec que la professió, diguéssim, mèdica, les metgesses, també metgesses i metges, anem perdent cada vegada més aquesta idea de que la professió és, escolta, si pots curar, això és perfecte, però la majoria de vegades tocarà el que tu has dit abans, cuidar, acompanyar. Jo crec que això també ho estem perdent. Segurament, si en el cas de medicina... Sí, parlo de medicina. Si hi haguessin més metges de família a les facultats, això ajudaria a poder tenir aquesta visió més integral, més holística, més d'acompanyament, més comunitària, ja des de l'inici de la formació dels nostres professionals. Per tant, tenim una gran oportunitat d'entrar a les facultats, d'acollir estudiants als nostres centres d'atenció primària. Quan venen estudiants de medicina als CAPs, es sorprenen del que estem fent. No en tenien coneixement, no saben la quantitat de coses que... Però això també és molt cultural i molt de rol, perquè quan tu dius algú ve al CAP, les rotacions dels estudiants, les millors són les de medicina de família, però després no ho agafen medicina. El rol, no? El rol cultural, la societat, altre cop, és un rol de valor més masculí, no diria masculí, sinó de valor més masculí. O sigui, recordaré sempre una frase, acabo d'una metgessa, que deia, és que, escolta, de un hospital molt gran, eh? És que el millor metge o metgessa és el que veu menys pacients. En el sentit del concepte de la recerca, és igual, és una... Bueno, de fet, és aquesta visió més social, no? És a dir, crec que som més de família, però com a primarista,
crec que justament el valor, un dels aspectes del metge de família, de l'infermera, de tot el que treballa en primària, justament és aquesta visió integral i entra i la cura és la base de, no? Ja no només de l'infermera, del metge també, o sigui, el tenir cura de la persona de forma integral en tots els seus aspectes. No? I per tant, el fet que hi hagi menys, a part d'altres possibles situacions que hi hagin, doncs és perquè socialment té poc valor. I si no donem socialment també aquest valor a allò que fem i el que som, doncs perdem potència. I la visibilitat que se li dona a l'atenció primària. I volíem parlar una mica també de tot el tema de l'accés als càrrecs directius. No? A la primària, Irlanda, potser tu tens les dades, però no? La veritat és que les dades estan molt familiaritzades, no? És ben diferents als hospitals, però sí que us volíem preguntar si pensàveu que les dones i els homes tenen dificultats diferents, no? Per arribar al càrrec, si penseu que hi ha algun tipus de diferència. I també com a organització, no? Si creieu que era una cosa que podríem canviar i que podríem millorar en aquest aspecte. A vegades en els homes, no? L'ambició d'entrar a la gestió, l'ambició de fer la recerca, d'escollir aquests camins és més fàcil, és més innata. Jo crec que a les dones moltes vegades se'ls ha d'acompanyar en aquest camí i se'ls ha de facilitar aquest camí. Crec que aquí l'Institut Català de la Salut això ho ha promogut. S'han fet cursos, s'ha acompanyat a dones. Jo soc de la primera promoció del Pla de Desenvolupament Directiu que es va fer aquí a l'ICS. Per tant, si algú no hagués cregut que jo ho podia fer, segurament no ho hagués fet. Perquè això també va molt, no, amb les dones, que com que ens agrada l'assistència i ens agrada treballar estant molt propers als pacients, no veiem que possiblement n'hi puguin haver altres coses, o cada vegada que t'allunyes una mica de l'assistència dius, bueno, ja no m'allunyi massa perquè no vull deixar perdre aquest contacte. Per tant, segur que hi ha d'haver, no, un acompanyament i algun mentoratge o alguna predisposició de la institució per afavorir-ho. Sí, deies que teníem dades que sí que ho vam treballar amb tu justament el 2019 i segur que no ha canviat. I evidentment tenim dades molt millor que a l'hospital, eh? O sigui, dramàticament millor i per tant no, diríem que no tenim una situació preocupant, no? Som aproximadament el 75% de dones i el 65%, per exemple, dels comandaments d'atenció primària de direccions d'equip són dones. O sigui, que tampoc arribem a equiparar el 75%. Eh? I, en canvi, per exemple, d'adjunties a direcció, és pràcticament la totalitat són dones. Va? I això per mi sí que és rellevant, perquè és la sensació de que no, pel segon lloc del comandament tenim quasi un 100% de dones i pel primer lloc de comandament, en un lloc tan important com és una fita d'atenció primària, ja, no? ja baixem. Jo crec que, sense ser dramàtics, jo crec que no cal ser dramàtic perquè tenim unes bones dades, però sí que val la pena analitzar el per què, com a dones, ens costa més a exposar-nos a aquest primer, deia la Anna, no? Perquè van creure en mi, doncs que el primer que haig de creure sóc jo, que jo vull, i ja no parlo de vull ser un gerent o vull ser un director de territori, no? Que, com deia l'Anna, t'allunya de l'assistència i hi ha gent que això no ho vol i, per tant, absolutament respectable, però una direcció d'equip és una direcció propera, és una direcció molt lligada a l'atenció al pacient, en què pots compaginar i per què tenim aquesta diferència, no? Doncs potser aquí també hi ha algun punt que podríem millorar. I, per exemple, un dels llocs, un dia comentant que ens costa trobar direccions, per exemple, que és molt més familiaritzat encara és la CIP. Però moltes vegades la resposta amb grans professionals que es veuen capacitats és per aquesta sensació de que renunciaré a altres coses. És a dir, els llocs de comandament suposen renúncia. I com a organització hauríem de ser capaços de que no suposés una renúncia. La gent no ha de veure que no podré estar amb els meus fills o que no podré fer coses que m'interessen, perquè no tothom té fills, personalment, i altres línies de la meva vida de treball o de... No? I que no visquéssim que hi ha renúncies al costat. Perquè això vol dir posar en valor altres parts de la vida. No? I si tu poses en valor altres parts de la vida,
per tothom, per homes i per dones, ningú hauria de viure com una renúncies. No? Crec que sí que tenim marge de millora. Molt diferent dir que els hospitals, perquè realment, si mires les dades de direccions dels hospitals, és molt més baixa. Però bueno, jo crec que tenim marge. Totalment d'acord. De fet, jo en els últims 4 anys que he estat en totes les convocatòries de directius del territori, i a més participo d'una forma activa en la recerca de noves vocacions per agafar direccions. La gent o les dones moltes vegades et diuen no perquè no vull renunciar o perquè això ja sé que deu suposar una dedicació a la qual ara no vull entrar. No? Per tant, hem d'explicar molt bé que no és una renúncia a res, sinó que potser el càrrec directiu et dona aquella flexibilitat del fet d'estar lligat amb un horari molt fix o una consulta molt fixa no tens. I això jo també ho he viscut a nivell personal, no? El fet de ser director d'un equip o director d'una SAP fa que si un dia has d'arribar més una hora més tard perquè has d'acompanyar el fill a l'escola perquè ha tingut un problema de salut o has d'estar pendent dels pares, plegues una hora més tard i no passa res. Per tant, aquesta flexibilitat sí que la pots tenir com a directiu i jo crec que l'hem de posar a la balança a l'hora de convèncer més gent. I quins aspectes creieu que des de la pròpia organització s'hauria de potenciar i també incorporar la igualtat per fer efectiva o més efectiva aquesta igualtat? Jo crec que un dels temes amb les diferents línies que va des de la recerca també, o potenciar la recerca, que sí que tenim marge de millora i incorporació de dona també, i de llocs de responsabilitat o de lideratge, el teletreball també per tota la part assistencial, és a dir, jo crec que això pot aconseguir que molta gent tingui més capacitat de fer coses perquè vol seguir vinculada realment a la feina, però les circumstàncies que l'envolten li requereix més flexibilitat i, per tant, jo crec que el teletreball és una gran aposta que, a més, és possible i la pandèmia també és de les coses bones que ens ha demostrat que és possible. Vull dir que hem de perdre la por a aquesta part de teletreball que podem fer en diferents àmbits i després creure'ns nosaltres com a organització el respecte per la vida més allà professional. No posar reunions, és igual, assistencials, a direccions, a recercaires, a les 8 del vespre, no. Doncs nosaltres també ens hauríem de posar uns certs límits i ens hem d'organitzar millor perquè és possible. I, per tant, no donar per suposat que qualsevol cosa diferent al que és la tasca assistencial ha de suposar, doncs això, estar treballant de per se sempre a les 8 de la tarda i la gent doncs, pot estar fent altres coses de vida personal. Jo crec que aquí nosaltres ho hem de potenciar una millor organització interna. Sí, de fet, reafirmar el que dius, formació, flexibilització, poder compatibilitzar, flexibilitat horària, horaris més europeus, aquí tendim a allargar-nos molt cap al vespre, per tant, no cal posar reunions a la tarda, vespre, no? El matí dona per molt poder fer tot el matí, teletreballar amb totes les vessants, perquè a vegades teletreballar una estona, un tram, un dia, això pot fer avançar molt. Per tant, totes aquelles mesures de flexibilitat que tu puguis tenir a l'hora de treballar i sobretot amb directius. I on tinc una altra cosa que ja és com deia l'Anna i tu coneixes bé, Vanessa, realment jo crec que com a institució ja fa anys, perquè els plans de desenvolupament de direcció, el curs de lideratge que femení que ja es va iniciar fa 2 anys, que va estar molt orientat cap a l'hospital, però que jo sempre he reivindicat que també cap a la primària, perquè també necessitem fomentar aquest lideratge en femení, que en algun moment a més ha de ser també un lideratge en valor femení, del lideratge orientat a homes. Perquè no és exclusivament que volem a dones, sinó que volem aquest lideratge en femení i que el podem exercir tots perquè els equips multidisciplinars, inclús de gènere, és el que porta a una organització com la nostra. Hem de seguir apostant per la formació, com deia l'Anna, i jo crec que també per l'acompanyament.
O sigui, les persones que tenim responsabilitats com a directius hem d'exercir també aquest lideratge cap als nostres companys directors. En el nostre cas, no, doncs els directors de territori, de DAP, els directors d'equip, també hem d'exercir amb ells aquest lideratge amb valors femenins, no? D'acompanyament, d'encoratjar, sí, d'acompanyar en els pitjors moments, perquè si no podem també tenir la, no, acabar tendint, portats per la inèrcia, acabar amb gent amb un lideratge molt femení, amb valor femení, acaben sent molt autoritari, directiu, perquè ens porta cap a... Per tant, jo crec que també hem d'acompanyar molt. Bueno, aquest mentoratge que dèiem, no? I la importància de tenir líders referents femenins, no? Que, com vosaltres que esteu aquí avui, no? I que podeu explicar la vostra experiència, que al final serveixin, no, pels professionals, al final el cap de la fi emmirallar-se en vosaltres, no? I dir, ostres, i potser fer inclús aquest acompanyament o buscar aquests serveis de mentoratge, bueno, són coses que estem treballant i que penso que, jo també penso com tu, Yolanda, que la primària, tot i que les dades no, no són les que hi ha en hospitals, també s'ha de fer una feina. I si voleu, ara entrem amb alguna pregunta que ha entrat al xat. Val? Mireu, el Ferran ens diu: bon dia, de quina manera ha de canviar l'estil un home per fer estil de lideratge femení? Què en penseu? Quines accions hauria de fer? Gràcies. Una mica és el que hem comentat, no? És aquest estar, no? Més pendent també de com se sent la gent, d'incloure tothom, d'estar pendent de tothom, d'incloure els sentiments a l'hora de tirar endavant les coses, de no ser tan dirigent, tan no manar, sinó... A vegades a mi em diuen, bueno, és que... Clar, ser directiu vol dir manar. Jo mano molt poc, jo arribo a consensos, no? Per tant, ser inclusiu a l'hora de prendre decisions. Sí, jo l'únic que matitzaria del comentari del Ferran és què ha de fer a canviar un home per fer, què ha de canviar una persona. Tot m'ha dit, jo he tingut col·laboradors o tinc col·laboradors i quan he estat directora d'equip, quan he estat infermera d'equip, i els equips que ens hem conformat eren d'absolut lideratge en femení i molts eren homes. Uh-huh. Molts dels meus adjunts han sigut homes o responsables amb un lideratge molt femení, molt de tenir cura, molt d'escoltar, molt de buscar la solució en l'altre. No tens tu la solució, no saps de tot, ni molt menys. Segurament en saps menys que el teu company que et tens al costat. Això és lideratge femení. No? El de buscar el coneixement, el compartir el coneixement, i llavors no és que hagi de canviar un home, és com hem d'aprendre a fer aquest lideratge tots, homes i dones. També tenim dones amb lideratges molt autoritaris. Segur que tots hi posem cares, no? I a l'inrevés, homes... Bueno, per tant, jo crec que més que ha de fer un home per aconseguir com ens hem de formar tots, sí, per aquest lideratge en femení, no? Que és el que busquen totes les organitzacions, al final, modernes. Ahir ho llegia en un article, que totes, fins a les més tecnològiques, que pots pensar que el més que els importa és el robot, no? També busquen això. No? Que al final donen millors resultats. La Martí ens diu: durant la pandèmia, en moments de caos, improvisació i incertesa, el que hem actuat per assaig-error corregint sobre la marxa. En general, la sensació és que els homes toleren pitjor la incertesa en els circuits, procediments, molta exigència de perfecció. Trucades freqüents a direcció durant la jornada de to exigent i enfadat per part d'homes. De queixa de tal persona ha fet malament. Espereu que ara m'ha matat un altre missatge i m'ho va fer cap a baix. Sobretot el col·lectiu mail respecte al col·lectiu administratiu o infermeria. És un fet que crec que persisteix malgrat fem aquest lideratge més transversal. Bé, jo crec que això és aquesta part que potser ho identifiquem amb homes, perquè de forma, diguem, segurament els nostres fills, espero que siguin molt diferents a nosaltres, però ara se concentra molt i per això entenc que se li diu també lideratge femení, no? Els que sàpiguen del tema. Llavors, aquesta part de rigidesa, que és justament el contrari d'un lideratge femení o d'un comportament femení d'un grup, justament és això, no? Més flexibilitat. Uh-huh. Són els homes, doncs sí, doncs també hem d'ajudar els homes o les dones que tinguin això en formació, no? I hem avançat molt en cursos d'aquests d'acompanyament, de coach, que ja busquen això, no? Busquen l'acompanyament del grup, el ser més flexible, l'entendre que les coses moltes vegades són com són i l'únic que podem fer és adaptar-nos i caminar, equivocar-te i tornar enrere. I potser nosaltres, és veritat, o com a dones, ja hem, no, hem crescut amb alguna cosa aquí
que ens ha caigut i els homes no. I per tant, això ho hem d'anar canviant a poc a poc. Sí, bueno, una mica pensava doncs, que ja, amb la pandèmia hem tingut moments de tot, no? I moments de no canvi, sinó de caos. I gestionar el caos ha estat complicat. I hem tingut moments de nervis, moments de que s'havien de prendre decisions i molt ràpides. I segur que tots ens hem sortit en algun moment fora de la nostra situació normal, no? Però hem de retornar, hem de saber encaixar, hem de saber admetre que tots ens equivoquem i no passa res. I quan t'equivoques, doncs ho reconeixes i tornes a començar, no? Uh-huh. Aquesta capacitat de reconèixer l'error i de saber-lo acceptar, que a vegades en el món sanitari també ens costa, eh? Reconèixer que bueno, no ha anat tan bé com voldríem, tornem-hi, posem-se i resolem. La Cristina ens diu, ser dones no ens garanteix no tenir elements característics del lideratge masculí. Ha estat i encara està un model molt establert socialment. Com podem transformar aquest modelatge en el nostre dia a dia sense tenir la comparació amb les característiques del lideratge masculí? Quins són els valors que hauríem de potenciar en aquest estil de lideratge específic femení, especialment en aquesta situació que estem vivint? Què en penseu? La pregunta és com per experts, eh? Això és molt... Que vagi per endavant, que parlem de què a nosaltres ens sembla que som experts en lideratge femení. Bueno, aquests valors que hem parlat, no? Sí. El tema col·laboratiu, la vocació de servei, no? Al final, acompanyar, no? O sigui, tenir capacitat de canviar, no? Modificar si t'has equivocat, no? Això també són valors, no? Sí. I moltes vegades caiem amb l'error, no sé si és l'error, eh? O la tendència a vegades, en premiar més, quan dic premiar és reconèixer, eh? O justament a vegades actituds o lideratges més contundents, més autoritaris, i sobretot en moments de crisi, no? Han fet això i ho han fet tots, no? Com allò, estil militari, sí, sí. I han anat. I, en canvi, el que ha arribat al mateix lloc amb un altre tipus de gestió i no li hem posat en valor, no? I per tant, com a responsables que som nosaltres, sí que hem de ser capaços de posar molt en valor quan les persones arriben al mateix lloc o inclús a diferent lloc, no? Però i ho fan d'una altra manera, no? Tenim una responsabilitat total nosaltres com a responsables, segur, de reconèixer això. Jo crec que reconèixer i posar un valor constantment és el primer pas. No, jo crec que ha recollit. Perfectament. La Carlota ens diu, la formació i lideratge en femení no només es tindria que relacionar amb l'assoliment a càrrecs de comandaments, sinó que també a l'empoderament personal. Així es podria fer extensió a qualsevol categoria professional. Totalment d'acord, Carlota. No només lideres i gestiones quan tens un càrrec, sinó que en l'equip d'atenció primària, a la consulta, és on tu aprens les grans capacitats de gestió i de lideratge del teu contingent assignat. Ah. Quan tu estàs darrere un taulell i gestiones, no, la gent que et ve, és quan has d'aplicar també. Per tant, totalment d'acord. Hem de baixar el lideratge, la formació en lideratge més avall. Mm-hmm. La Carme Rovira diu que és treballadora social, dona i fa recerca, però sempre, i des de fa més de 20 anys, la recerca sempre fora d'horari, el més curiós és que ho tinc assumit i segueixo. Un altre comentari, la Romina. Tenir un càrrec directiu a l'ICS suposa estar treballant, sigui presencial o telemàticament, telèfon, ordinador, les 8 o més, i rebre instruccions i canvis a qualsevol hora del dia, inclosos els caps de setmana. Aquesta flexibilitat que comenteu és molt i molt relativa. Crec que més companyes s'atrevirien a liderar equips si la conciliació fos real i esperem mesures eficaces en aquest sentit, el sentit de la conciliació. Sí, crec que ho hem comentat abans, no? Sí. O sigui, això no pot ser una limitació perquè gent amb potència per liderar equips, per liderar projectes, doncs no pugui accedir o ha d'hagi de renunciar a altres coses, no? per poder-ho fer. Jo crec que aquest és el gran repte que tenim. I jo afegiria, Romina, que també estaria molt bé que si els homes conciliessin més, no? I la càrrega no estigués sempre, no? A sobre de les dones, doncs seria també més fàcil, no? Al final és un 50-50 i... I
No hi ha més comentaris? Sí, Laia, alguna cosa més? Sí. Tenim algun comentari més? Va. Diuen, potser és posar en valor la resiliència que moltes dones tenim, fruit de la pandèmia, i també d'intentar donar el millor de nosaltres, ja sigui la feina, la cura dels fills als pares. Totalment d'acord. Tots hem experimentat i ara sabem què és la resiliència, no? És tornar-te a aixecar. Exacte. I ser millor a l'endemà, i que a l'endemà torna a sortir el sol i tornes a agafar ànims per tirar endavant. Totalment. I la Isabel ens diu, un punt clau és promoure el lideratge entre les dones i ajudar-nos a adquirir les habilitats necessàries, evitant competitivitats necessàries que solen donar-se. Sí, de fet, el lideratge femení no? ja té aquest component de, entre cometes, d'una competició sana, és una competició de superació, però no de competir contra una altra, no? És un dels aspectes del lideratge femení. I, per tant, totalment d'acord que dintre del propi col·lectiu de dones, i més nosaltres que som, no?, com el 65%, doncs hem de tenir aquest lideratge més col·laboratiu, no? També amb els companys homes. L'Elisabet ens diu, discrepo en que les dones necessiten acompanyament, ajuda per arribar a la direcció. Necessitem convocatòries obertes, transparents, i que treballar 12 hores no sigui un mèrit i ser home provenir d'un hospital tampoc. Quan parlem d'acompanyament, no, ho dèiem, no és un tema d'acompanyar les dones, eh? Jo crec que això ho hem dit, i potser m'equivoco, però és un tema d'acompanyament a tothom amb aquest tipus de lideratge. I aquest tipus de lideratge implica justament això, que tinguem tots una organització que sigui molt més conciliadora amb nosaltres mateixos i amb la nostra vida, no? Que al final és una mica és un cercle que hem d'anar atacant per diferents llocs, no? Doncs escolteu, moltíssimes gràcies, Anna, Yolanda, Vanessa, i a totes i tots els que heu estat a l'altre cantó de la pantalla, escoltant i participant. Moltíssimes gràcies a totes i a tots, i fins la propera. Gràcies.